La multinacional coreana Samsung acaba de presentar el Samsung Galaxy Gear, el seu primer rellotge intel·ligent. El nou rellotge, anomenat Smartwatch, va associat als mòbils i tablets de darrera generació de la marca i permet fer i rebre trucades, rebre notificacions d'agenda, missatges, correu, interactuar amb aplicacions i, a més, disposa d'una càmera fotogràfica de 1,9 megapíxels. L'aparell té una pantalla de 2,5 polzades i una resolució de 320x320 píxels. Disposa d'una bateria que li dona una autonomia d'unes 25 hores de funcionament. El Galaxy Gear sortirà a la venda a partir del 25 de setembre i el seu preu estarà al voltant dels $300.